de la biblioteca, vosaltres ja teniu el programa. I seguint amb les reunions que s'estan duent a terme aquestes setmanes entre l'alcalde del municipi i la regidora de Cultura amb les diferents entitats del municipi, aquest dilluns a la tarda es van reunir amb el teatre Quo Vadis. L'objectiu d'aquestes reunions és parlar sobre el calendari d'activitats de cada entitat, escoltar propostes de millora i parlar sobre els ajuts. Així van més enllà de la mera comunicació d'activitats per tal de detectar possibles projectes o propostes de millora que es puguin fer conjuntament. Per altra banda, també s'aprofiten aquestes reunions per comentar la possibilitat de que després de la inauguració de la Biblioteca Teatre Auditori de l'Hospitalet de l'Infant, cada entitat organitzi alguna activitat al teatre per col·laborar així en la posada en funcionament d'aquest equipament. La reunió va tenir lloc a la Casa de la Vila a les 8 de la tarda. Una setmana pues, para el decorado y me quedo un poco corta. Ahora necesitamos 15 días.